Para nosotros hoy es un auténtico privilegio que podamos presentar hoy aquí la plataforma Tour for All, una plataforma que ha impulsado la plataforma estatal de personas con discapacidad física, sobre todo que queríamos impulsar desde el ayuntamiento y siempre con iniciativas como estas, que son las que nos ayudan a visibilizar y sensibilizar sobre todo a lo que es la sociedad valenciana y sobre todo a todas aquellas personas que tenemos responsabilidades directas o bien en la promoción de Valencia como destino turístico o bien como desde el área de bienestar social y la obligación de que nuestra ciudad siempre sea accesible, queríamos de alguna forma, sobre todo, ser conscientes de la necesidad que tenemos de que si queremos ser una ciudad sin límites, si queremos ser una ciudad inclusiva, si queremos ser un destino para todos y todas, es necesario que innovemos y adaptemos nuestra oferta turística a todas las circunstancias para que todo el mundo pueda disfrutar de nuestra ciudad. Este govern el que sí que tenia clar era el tema dels drets. No estem fent un favor, estem reconeguent uns drets. Les persones amb discapacitat, qualsevol tipus de discapacitat física, psíquica o sensorial, tenen drets, són ciutadans de ple de drets i, per tant, la ciutat s'ha de posar a la seva disposició en l'esport, en l'oci, en l'accessibilitat dels carrers, de les places, dels parcs i jardins, i en aquesta línia estem treballant. Abans, l'any 2018, per exemple, nosaltres hem posat com a element prioritari començar a donar satisfaccions a les necessitats i als drets d'aquestes persones i hem treballat en això. I estem ahí, és a dir, no pensem que ja ho tenim tot fet, però sí que pensem que en aquesta línia és en la que hem de treballar. I totes les deficiències que han trobat, jo crec que totes les persones i a tots els col·lectius els transmetem que ens les han de fer arribar a l'Ajuntament per a que des de la nostra responsabilitat això també estiga, ara quan gestionem els pressupostos, perquè ahir ja jo crec que un element definitori de com anem a millorar, però també en el disseny de les nostres